informativa forma part d'un conjunt de càpsules on t'expliquem com pots solucionar els dubtes que tinguis en relació amb la teva documentació. En aquesta càpsula parlarem de l'autorització dels menors d'edat no nascuts a Espanya, dels menors nascuts a Espanya i dels joves estrangers sense referents. Què és l'autorització dels menors d'edat no nascuts a Espanya? És una autorització de residència que es podrà concedir als estrangers menors d'edat no nascuts a Espanya, fills d'estrangers amb residència legal a Espanya o subjectes a tutela d'un ciutadà o institució espanyola. Quins són els requisits que us demanaran? Els requisits que us demanaran són, en primer lloc, el passaport complet o la cèdula d'inscripció amb vigència mínima de 4 mesos. En segon lloc, el document que acrediti el vincle familiar, legalitzat pel consolat o amb l'observació de la Haia. En tercer lloc, el certificat d'escolarització del menor i assistència regular a classes. En quart lloc, la documentació que demostri la permanència continuada a Espanya durant els 2 últims anys, preferentment documentació pública, com el certificat d'empadronament històric. En cinquè lloc, el certificat de convivència. En sisè lloc, l'autorització de residència i treball del pare o mare de qui depèn el menor. En setè lloc, l'acreditació de que la persona té feina i o els recursos econòmics per mantenir la família, ja sigui mitjançant una activitat per compte d'altri, que en aquest cas haurà de presentar el contracte de treball i la declaració de renta, o bé les últimes 6 nòmines. O una activitat per compte propi, en aquest cas caldrà acreditar l'activitat que realitza i la declaració de renta. Un altre requisit és l'informe d'habitatge. Es presenta la sol·licitud davant de l'Ajuntament del municipi on resideix el menor i la Generalitat de Catalunya la resol. Serveix per acreditar que es disposa d'un habitatge de característiques i amplitud adequades, tenint en compte els membres de la unitat familiar. La Generalitat disposa de 30 dies per emetre l'informe. Finalment, cal pagar la taxa de residència. Es pot pagar amb el NIE del pare o mare resident legal. La novetat és que en relació amb els menors s'ha flexibilitzat la relació sobre la quantia mínima exigida i el manteniment dels mitjans econòmics. L'autorització de residència concedida habilitarà per treballar sense cap tràmit quan els titulars adquireixin l'edat laboral, 16 anys. Ara parlarem de l'autorització dels menors nascuts a Espanya. Què és l'autorització pels menors nascuts a Espanya? És una autorització de residència que adquireixen els fills nascuts a Espanya de l'estranger que es trobi residint legalment a Espanya. Quina documentació caldrà presentar per demanar aquesta autorització? La documentació necessària és, en primer lloc, el passaport complet o la cèdula d'inscripció amb una vigència mínima de 4 mesos. També el certificat de naixement del menor o bé llibre de família. En tercer lloc, el certificat de convivència, que davant l'Oficina d'Estrangers té una validesa de 3 mesos des de la data d'emissió. Necessitarem també l'autorització de residència i treball del pare o mare resident legal. I per últim, pagar la taxa de residència, que es pot pagar amb el NIE del pare o la mare resident legal. És important saber que els fills adquiriran la mateixa autorització de residència de la que és titular el seu progenitor i que l'autorització de residència concedida habilitarà per treballar sense cap tràmit quan els titulars adquireixin l'edat laboral, 16 anys. Què és l'autorització pels joves extutelats? És una autorització de residència temporal per circumstàncies excepcionals que habilita per treballar i que es pot concedir als estrangers que van ser tutelats en custòdia o en protecció provisional o en guarda per un servei de protecció de menors i que han complert la majoria d'edat sense ser titulars d'una autorització de residència temporal com a menors no acompanyats o bé van ser titulars d'una autorització de residència però no la van poder renovar. Habilita per treballar tant per compte aliè com per compte propi. Aquests joves han de tenir entre 18 i 23 anys. Quina documentació caldrà presentar per demanar aquesta autorització? La documentació necessària consisteix en el passaport complet o la cèdula d'inscripció amb una vigència mínima de 4 mesos, el certificat d'empadronament, que davant l'Oficina d'Estrangeria té una vigència de 3 mesos des de la data d'emissió, i el certificat de tutela emès pel centre o l'entitat on el jove va ser tutelat. També cal disposar de mitjans econòmics per al sosteniment, que han de ser equivalents a l'ingrés mínim vital i poden provenir d'una prestació social, d'una entitat, d'un contracte de treball, etc.
També cal presentar un escrit per eximir l'aportació d'antecedents penals del país d'origen. Si han entrat a Espanya, com a menors d'edat, no s'han de portar. Finalment, cal aportar una còpia del permís de residència, en el cas que l'haguessin obtingut, i pagar la taxa de residència corresponent. On haig de presentar aquesta sol·licitud i com? Has d'acudir a l'oficina d'estrangers de la teva província, amb cita prèvia, de forma presencial o telemàtica si ho fas mitjançant un representant autoritzat. Pots trobar més informació al Reglament d'Estrangeria i al portal d'Immigració del Ministeri d'Inclusió. I si encara tens més dubtes o vols més informació, pots dirigir-te a la teva Càritas més propera.